Hola amics i amigues i benvinguts una vegada més a Quatre Ferros Forjats. Soc Homer i vaig viure a Grècia al segle VIII abans de Crist. Jo vaig escriure la Ilíada, un poema que conté els esdeveniments de l'enfrontament cap al 1200 abans de la vostra era entre els aqueus de Micenes i els troians. Aprofitant que Paris, un troià que havia pres en hostatge a la bella Helena, que era dona de Menelau, Agamenon, rei dels aqueus, que feia molts anys que volia sotmetre Troia, travessà l'Egeu amb 1000 naus. Entre els aqueus que acompanyaren Agamenon i Menelau cap a Troia, trobem grans guerrers com Àyax, Aquil·les, Patrocle i Ulisses, el força sabut rei d'Ítaca. Defenent el regne de Troia, que pertanyia al rei Príam, i eren son fill Hèctor, el millor guerrer troià, i el seu germà Paris, que havia caigut enamorat d'Helena. La guerra fou sanguinolenta, dura i cruenta, com són totes les guerres entre els éssers humans. La bona resistència dels troians, capitanejats per en Hèctor, feu que la guerra s'allargués durant un grapat d'anys. Un dels primers cos a cos fou entre el germà d'Agamenon, Menelau i Paris. Aquest últim, ajudat per la deessa Afrodita, pogué escapar sa i estalvi de la batalla. El millor guerrer dels aqueus, Aquil·les, deixà de batallar quan Agamenon, després de consultar un oracle, li va prendre a la seva esclava Briseida. Un dels enfrontaments més èpics el van protagonitzar el guerrer aqueu Àyax contra el troià Hèctor. Aquest combat s'allargà tant que es feu de nit i l'hagueren d'ajornar, ja que això deien les normes de l'època. El temps passava i l'aqueu Patrocle demanà l'armadura a Aquil·les per combatre els troians. Aquest, clar, li la deixà, i Patrocle va tindre una terrible cara a cara amb Hèctor, i finalment vencé a l'aqueu. Aquil·les, en assabentar-se de la mort del seu amic Patrocle a mans d'Hèctor, s'afanyà en trobar-lo per poder venjar en Patrocle. Així tingué lloc un altre coratjós combat força interessant que finalment guanyà Aquil·les, qui, contradient les normes de l'època, s'emportà el cos del vençut Hèctor arrossegant-lo amb el seu carro fins al campament aqueu. Els aqueus van retre homenatge al difunt Patrocle amb tots els honors que li corresponien, botaren foc al seu cos com llavors era costums i celebraren una mena de jocs per repartir-se les seues armes. Poc després, el rei de Troia, Príam, d'amagades, anà a parlamentar amb l'aqueu Aquil·les amb l'objectiu que aquest li tornés el cos del seu difunt fill Hèctor. Aquil·les, sorprès per la presència del rei dels troians, li va tornar el cos d'Hèctor perquè pogueren cremar-lo com aleshores feien amb els morts. El meu relat acaba en aquest moment de la guerra, però voleu saber com acaba la guerra entre aqueus i troians? La guerra continuava, i durant una altra batalla esdevingué que el troià Paris va llançar una satgeta a Aquil·les, que amb l'ajuda del déu Apol·lo l'encertà al taló, l'únic punt feble que tenia el millor guerrer dels aqueus. Aquil·les havia caigut. La guerra arribà al punt final quan el rei d'Ítaca, Ulisses, va idear un pla per poder entrar dins les muralles de Troia. Va fer construir un cavall gegant de fusta on s'amagaren els guerrers aqueus. Els troians, creient que era un present, entraren el cavall dins les seues muralles, i aquella nit els aqueus que hi havia amagats dins del cavall de fusta pogueren obrir les portes de Troia, deixant via lliure per a que l'exèrcit aqueu pogués entrar i sotmetre finalment Troia. A aquesta cruenta guerra va sobreviure un troià anomenat Eneas, qui, segons conta la llegenda, va marxar cap a Ponent per fundar la ja mil·lenària ciutat de Roma. Un cop sotmès a Troia, els aqueus van tornar a casa, i entre ells hem de destacar a Ulisses, que amb el seu enginy va fer caure Troia, i qui tindria un viatge prou mogudet de tornada a la seva illa Ítaca. Esperem que us hagi agradat, i fins a la propera, amics i amigues!